Hola, em dic Latifa El Hassani, soc del Marroc, de Benidorm, porto aquí 15 anys. He treballat l'àmbit de la immigració des del vessant periodístic, cultural i social. Ara soc la directora de comunicació de la Fundació Nous Catalans. La perseverança és eina de vida. La Latifa El Hassani, el seu marit i la seva filla de 3 anys van venir a fer turisme a Barcelona i els va agradar tant que van decidir que s'hi volien quedar. Van pensar que aquí la seva filla tindria més oportunitats. 15 anys després, la Latifa vincula el seu futur i el de la seva família al de Catalunya, fent costat al procés per l'estat propi. Un dia anava per la Via Laietana i em crida l'atenció un cartell en àrab d'un centre d'estudis i documentació del crim Khattabi. He pujat i estava ahí el director, que necessitava una professora per impartir curs d'àrab. M'ha comentat això i jo li he dit que sí. I després m'ha preguntat per la meva situació legal i tal. Pues l'he dit que no tinc papers. I m'ha comentat que la Generalitat fa un curs de treball social. M'ha agradat molt aquest curs perquè m'ha permès un contacte directe amb la gent d'aquí també, saps? I m'ha ajudat una mica a incorporar-me a la societat catalana, saps? I he treballat d'això i he anat descobrint el món de la immigració, el món associatiu, i també, no sé, sempre he tingut aquesta inquietud també d'ajudar a la gent, perquè jo també l'he passat una mica mal al principi. L'Artur Mas tenia previst una gran conferència amb entitats d'immigració. M'ha agradat, però tampoc m'ha convençut. Però després, l'Àngel Colom diu tu, que ets marroquina i milites en una associació de dones, pots encarregar-te del director i de la dona? He dit sí, clar, perquè és que era un plaer, un orgull, i jo he triat implicar-me, continuar. És un espai que treballa, com diu sempre l'Àngel, treballa a l'encaix de la immigració, vinguda de tot arreu, en els darrers temps. Al principi la Fundació tenia aquesta feina d'integració, aquesta feina molt més propera a la immigració des del punt de vista cultural, social, però clar, quan ha sorgit aquest tema de la independència no comptaven amb això. I nosaltres, com a immigrants, què fem? Necessitava, la veritat, molta feina per informar-nos d'aquest procés, no només des de la Fundació, des dels partits sobiranistes, des d'organitzacions sobiranistes com l'ANC, com l'Unió Cultural. No, però és que nosaltres també teníem aquesta responsabilitat, aquest deure, de saber, d'informar-nos, de llegir, i la veritat no ha sigut fàcil. No ha sigut fàcil, perquè molta gent tenia por també, hi ha molt discurs de la por aquest, que som immigrants, que no tenim que implicar-nos en aquest procés perquè Espanya ens va treure els papers. Som ciutadans d'aquest país igual que els altres i penso que perquè ens van a penalitzar per donar suport a Catalunya en el seu procés cap a un estat propi. Nosaltres vivim aquí en aquest país i tot el que afecta a aquest país ens afecta també a nosaltres. Ministre de l'Interior. La Fundació vinculada a Convergència Democràtica de Catalunya, Nous Catalans, era imprudent en relació a aquesta qüestió. Sobretot les declaracions del ministre d'Interior espanyol són declaracions amb molt mala fe, Ells ens acusen de jihadisme, Nosaltres, al contrari. Personalment, sempre he defensat un islam moderat, un islam obert, un islam compatible amb els valors de Catalunya, un islam amb imams bé formats. Sempre he fet moltes conferències, molts articles, inclús denunciant imams. Darrere tot això és la independència de Catalunya que preocupa, vinculant l'islam amb l'independentisme, amb el jihadisme, és un argument per denunciar. Si Catalunya té aquesta il·lusió amb tot el dret del món a tenir les seves pròpies estructures d'estat, nosaltres, els nous catalans que vivim aquí, tenim que ajudar per portar aquest projecte de país en comú, perquè l'objectiu és en comú també i és un objectiu
molt positiu i molt beneficiós per tots nosaltres. Jo tinc una filla de 21 anys ara. Hem vingut aquí fa 15 anys per buscar-li un futur millor. Ella ara està pensant en emigrar i jo dic, jo he tingut que emigrar una vegada del meu país per buscar un futur millor i per instal·lar i per buscar una estabilitat i ara ella pensa en emigrar, saps? O sigui, a veure, hem fracassat nosaltres o ha fracassat el país, però no. Jo no he fracassat del nostre projecte familiar, no hem fracassat i tampoc el país va fracassar, perquè Catalunya va seguir endavant i nosaltres al seu costat.